Gràcies, senyora presidenta. Senyor Serra, jo sincerament pensava que tindria vostè molta més capacitat que fer el discurs fàcil al que ens tenen acostumats i que aprofundiria més en les qüestions que hem plantejat, perquè és que això no s'ho creu ningú. El discurs que vostès fan no s'ho creu ningú, perquè les reunions de la síndica de Compromís i el portaveu Enric Morera fou una cosa replegada pels mitjans de comunicació on en aquella reunió hi hagueren 50 propostes posades damunt de la taula, una darrere de l'altra, i que teníem, en un moment ens van creure el discurs del Partit Popular dels consensos, de les negociacions. Ens vam tardar poc de temps en donar compte que no havien canviat vostès les formes i vam veure com anaven presentant plans que ens van sorprendre perquè no se contemplaven ni les mesures del Partit Socialista ni les nostres. I ens va sorprendre més quan vam anar a reunir-nos en els sindicats, senyor Serra, quan vam anar a reunir-nos en els sindicats i ells mateixos ens van dir que ni se'ls havien llegit perquè no li preocupaven les seves formes de gestionar la crisi econòmica. Foren les paraules dels sindicats i ens feien esta reflexió. Se firmà el Pavace i des d'aleshores vostès no han manejat res, no han invertit ni un euro i per tant el que anaven a fer en el govern del Partit Popular, els agents socials i sindicals, era donar-los un plantó literal representat també per una manifestació en les 3 principals ciutats del País Valencià. Per tant, vostè no me vinga a fer un discurs que no se'l creu ningú i aprofundit-se més en lo fàcil perquè crec que tindrà molta més capacitat que el que ha fet avui ací. Al final, ja dic, parla del Pavace i se'n va als Ceres. La història d'enmig no la conta. El plantó dels sindicats, com els sindicats li diuen i els agents socials que vostès van per un camí que ningú vol seguir, que van a soles i que en la seva majoria absoluta estan imposant aquest camí, que el fan a soles. El Partit Popular està fent-ho a soles. Ja dic, la història d'enmig, entre el Pavace i els Ceres, vostès no les conten. Això no interessa. Ja voldria jo que em diguera si és veritat o no que els sindicats li van donar el plantó al conseller d'Economia. Digue-m'ho vostè, que ho sabrà. Digue-m'ho, és veritat o no que li van donar un plantó i que es queixen de que no desenvolupen el Pavace? Digue-m'ho vostè, ho sabrà. Crec que tindrà aquesta informació. Quines mesures vol que li portem ací? Si en la part que tocava del ple front a la crisi, este ple on vostès diuen que estaven interessadíssims en parlar de la crisi, mos neguen i mos veten la part propositiva. Quan una setmana abans havíem anat i l'havien presentat les propostes al senyor Camps, al president. Aquestes propostes que les haurà tirat segurament perquè poc li importaran. I vostè me ve a mi a parlar de que no tenim propostes? Bé, jo dic, quina és la proposta de la proposició no de llei d'avui? Quina és la proposta front a la crisi econòmica que fa el Partit Popular avui ací? Quina? Perquè jo el que lliig de la proposta, de la proposició no de llei és anem a aplaudir-li a un govern que està immers en una polèmica basada en la corrupció i en els desviaments dels diners públics i anem a desviar perquè aquest govern ara mateix està en esta nebulosa i anem a aplaudir-los perquè com tenim majoria absoluta en aquesta cambra podrem aplaudir-los, no fora, en el jutjat no li podran aplaudir perquè ahir hi ha més parcialitat, veritat? Però anem a fer això i la seva proposta és avui les Corts Valencianes aplaudeixen un govern immers en una polèmica de corrupció. Aquesta és la proposta del Partit Popular, aquesta és la proposta política del Partit Popular per a sortir de la crisi econòmica. Quina és la proposta que fan? Digue-me, quina? Els plans estan fets. Ja vingueren ací, els imposaren i se suposa que els estan aplicant en uns diners que no estan concretats. Però bé, estan fets. Quina és la proposta que vostè me fa avui ací? Que li aplaudim a un govern així, en aquestes condicions. Veritat?
Eixa és la seva proposta política. I en aquestes propostes polítiques, front a la crisi, una crisi molt greu, li puc assegurar que estan a soles, que ni la societat civil, ni la sindical, ni la social, ni la política estan amb vostès. S'han quedat a soles i el camí el faran a soles.